sentim parlar de motivació, d'autoestima, que ens falta que ens estimem una mica. I te volia posar un exemple en clau local de que a vegades la desmotivació la fem una mica nosaltres. Aquí a Lloret, a les últimes eleccions locals, els dos partits que van junts, en el Junts pel Sí, on tu hi ets, es van comprometre en els seus programes a promoure consultes populars i processos participatius per temes cabdals. Per exemple, el de la C32, que és l'autopista que arriba aquí. La democracia, ¿dónde está? Exacto. Sí. La idea és que en el programa d'Esquerra, que començava amb nosaltres creiem en el teu dret a decidir i explicava aquest compromís, i en el programa de Convergència, que començava en l'eix 2, transparència, participació i proximitat, i explicava aquest compromís, anem a votar, i al darrere no només no passa, sinó que a més quan l'organitza la societat civil, la consulta sobre l'autopista, no la volen reconèixer i no volen atendre el resultat. Això a nosaltres és per mi un exemple de com també ens podem desmotivar nosaltres mateixos quan incomplim programes electorals que hem votat. Tu coneixes perfectament això perquè ho has viscut i ho has denunciat als anys 80, què vol dir incomplir una promesa electoral, i voldria preguntar-te si en aquest sentit tu haguessis sigut un dels lloretencs que haguessis votat en aquesta consulta organitzada per la societat civil, com et sentiries si et trobessis això? Què vull dir? Vull dir que a vegades estimem tant el país... No, però què passa? Vull dir que estimem tant el país que ens oblidem d'estimar la terra. Sí? Pensem tant en estructures d'estat i pensem tant segons què que ens estem oblidant del que tenim a davant. Simplement, quines apreciacions pots fer tu al respecte? Escolta, jo ja prou feines tinc a parlar del que sé, del que no sé i del que ignoro totalment. Ja em perdoneu, mira que el que estic content és que ho hagis pogut explicar i punt. I a partir d'aquí no sé dir res més i callo i no sé. Després ja els demanaré als amics que m'expliquin què passa, però ara jo no. Hi ha algú més?